Hola, sóc la Mendana, una noia normal amb una vida... Oh! Ai, que divertit, si això és superinteressant. Per què no puc tindre els cabells com esta noia? Mai tindré secos. Ai no, que tenim que fer els deures. No, però jo vull seguir amb els vídeos. No, anem a treballar. Però què falta que faci? Podríem estar tranquil·les. Ai, que està sonant? Ves a mirar-lo, perfa. Ah, per fi. Ai, són les meves amigues que volen que vaig a la plaça, però em fa mandra. Ens quedem així. Ell no m'ha invitat al seu aniversari? T'han abandonat, eres mala amiga. Em vaig a quedar sola, tonta, tonta! Lletja, menges massa! No tinc a ningú, dona fàstic i no servís ni per l'institut. No vull ser jo! Tot és culpa nostra! Nosaltres podem! Jo t'ajude, no estàs sola. Escapem los xiles. Quan tenia 12 anys em van donar un mòbil. Vaig crear un compte en Proclivitas, una xarxa social, i em passava hores veient la vida d'altres persones, donant like a coses que en realitat no m'importaven massa. Em comparava a tots els rostros i coses perfectes que jo no tenia. Em vaig anar odiant, abandonant-me. Ja no podia centrar-me en res, sempre comptant els minuts per tornar a connectar-me. Els estudis, els amics, la meva família, tot ho vaig perdre. També a mi mateixa. I pensava que estava bé. Connectada podia deixar de costat el soroll del meu cap. Era una alliberació. Sempre m'han dit el perill que tenen les xarxes i addictives que són, però no podia desenredar-me i em vaig quedar atrapada. Al final, em vaig adonar que allò no era estar bé i sobretot que jo podia eixir d'allí. I amb ajuda, amb força, amb coratge i amb paciència vaig aconseguir escapar. Hola, sóc Anna, una xica normal amb tota una vida per davant i vinc a dir-te que sempre pots desenredar.